vegades. Em van parar una vegada que jo estava aquí anant amb el meu pare. El meu pare és blanc, jo sóc adoptat, i recordo que jo anava una mica darrere d'ell, ara no sé ni per què, igual m'havia parat a mirar un aparador, vés a saber. I de sobte em paren, no? Papeles, no sé què. I recordo, jo era més jove, també igual no tenia no sé, igual la seguretat que puc tenir ara, no? I jo així com... Llavors me'n recordo que el meu pare es va girar i va dir, ¿qué pasa? No sé què. No, señor, usted vaya tranquilo, no sé què. Llavors, clar, va dir, hòstia, no, aquest és el meu fill, no sé què, no sé quantos... I clar, la qüestió és que sí que recordo que van acabar demanant disculpes, però no a mi, sinó al meu pare, no? És com una, no sé, com algo de entre nosotros nos entendemos, no? O algo així, no? Evidentment també el meu pare els hi va dir de tot. M'han parat a l'aeroport, jo anar a buscar un amic i directe, o sigui, veure que van directes, com pum! En aquest cas sí que vaig ser una mica més punyent, no? I com que d'entrada vaig dir, bueno, per què? O sigui, d'entrada em vaig negar. Crec que al final els hi vaig donar, però d'entrada era com, hòstia, a mi no teniu per què demanar-me el DNI així perquè sí, no? Sent d'aquí, jo no tinc una distància amb el que passa d'aquí. Sé perfectament la idiosincràsia d'aquest país. Sé perfectament la paraula que agrada tant, el tarannà. Aquesta paraula que agrada tant en aquest país. O sigui, sé perfectament de què va, això, saps? Llavors no... És que clar, no me'n passa ni una, i és un continu. Moltes vegades, t'ho juro que has de respirar fons, perquè també, hòstia, a mi em crea com em crea estar consumit, em crea com estar pues això, de mala llet, no? I de mala hòstia. Et fa estar alerta. Vull dir, jo quan entro al metro, sé que pot passar que de sobte em pari un que no té ni la potestat de parar-me, sé que pot passar. I vas com el xip, o sigui, això ja, sobretot, jo crec que et crea com un estar a la defensiva. A nivell identitari, igual a mi no m'ha creat tanta d'això, en plan... Però sí que penso que un sap qui és, o sigui, jo sé qui soc, però també veig que moltes vegades el que importa no és el que tu ets i el que tu saps que ets, sinó com et veuen els altres. Vull dir, si tot el món es posa d'acord per dir que jo sóc un assassí, jo sóc un assassí, saps? I ja pots estar convencent que al final és així. Llavors, clar, o sigui, tu pots dir, jo sóc d'aquí, jo no sé què, jo sóc nascut el dia de Sant Jordi i tot, saps? Vull dir, però que quan tu el feedback que tens és no, o per què, no sé què, no sé quantos, al final ja no et sents d'aquí. Jo no em sento d'aquí, d'alguna manera, saps? O sigui, d'alguna manera sí, però d'altra manera no. I això, per exemple, el que a mi em passa, he parlat amb altra gent que també li passa, de que no, al final no... Si a tu et diuen d'on ets, jo sempre dic soc de Barcelona, i ja està. I si pogués dir el carrer i el pis, faria això, perquè, o sigui, cap nacionalitat, en plan espanyol, català, no sé què, independentment del que tu et sentis, perquè és que al final és això, tu ja et pots sentir que importa zero, saps? Vull dir, i això sí que crea com una impotència, el fet de dir, hòstia, però si jo ho tinc claríssim, tio, i tu estàs veient una altra cosa, saps? Que tu tens al teu cap, no? Vull dir que aquesta és una altra, que sempre classificar-nos amb clichés que es tenen al cap, que igual al final ni existeixen, saps? La primera eina jo crec que és estar informat del que pot fer, en aquest cas, jo què sé, la policia o un seguretat d'on sigui, jo què sé, qui sigui, informar-te, saps? I llavors saber si això que fan és legal o no, això jo crec que d'entrada.